Projecte singular, innovem en els processos de transformació alimentària ecològica i promovem el consum responsable. És un projecte singular promogut per la cooperativa Central Park del Baix Llobregat, situada al Parc Agrari del Baix Llobregat, i entitat que també realitza accions de sensibilització. D'altra banda, també la cooperativa Mans, situada a Sant Vicenç dels Horts, i finalment l'empresa Cuit amb Vins, especialista en la cocció de llegums cuits. Bé, l'objectiu del projecte, d'aquest projecte d'intercooperació, és dotar de major valor afegit als productes hortofrutícoles del Parc Agrari del Baix Llobregat, a través del processament i comercialització dels mateixos com a productes elaborats. Concretament, volem crear i tastar noves receptes de llegums cuits i amanides de quarta gamma. D'altra banda, un altre objectiu del projecte és disminuir el malbaratament alimentari intrínsec a la producció i als circuits de comercialització d'aquests productes, mitjançant la seva transformació i la realització d'accions de sensibilització a la població consumidora a l'àrea metropolitana de Barcelona. Us espero a la jornada.